Hola tios, avui estem en un nou vídeo de Roblox que serà una petita sèrie en què també hi haurà el meu germà i ara doncs he pensat que podríem anar a buscar aquest nou evento de Scooby-Doo que sembla que... a veure si es carrega això. Ara. A veure. Allà. Ui, vaya lagazos, nen. Vale, anem fins a l'Scooby-Doo. Abans ja he parlat. Me posaré la furgoneta la màquina del misteri en català pels amants del... que buguejada! Quina buguejada, amic. Ara. Costa, avui costa. Costa molt, no? M'han dit. Ui, com costa. Ui, sí costa, nen. Bueno, normalment no jugo amb lag, però bueno, avui... Mira, havia de provar el lag, no? Per què no he girat? Bueno, a veure... I després de l'evento no sé si et donaran aquest cotxe, perquè sembla que... Espero que sí, perquè... Ostres, que no hi cap. Mare meva. Vale. Vale. Oh! El collar! Oh! Corre! Vull l'Scooby-Doo. Vull l'Scooby-Doo. Dámelo, papà. Sisplau. A veure. Gràcies, bros. Em ratlla molt això. Bueno, doncs anem a... Què era l'Scooby, no? Sí, era l'Scooby-Doo. I no tenia el collar i li havien de buscar. Que lag. Vale. Ui, aquella tia. Va super buguejada. Parlament. Gràcies. De res, amic. Thank you. You're the greatest detective on this island. I know we're gonna be friends forever. Oh! Sí, sisplau. Sí. Sí, sisplau. A veure... Bueno, quan vulguis. Hola? Vale. Tio, l'Scooby-Doo! Li canvio el nom, ja. Show my pet. Pot volar i pot... No fotis. Ui, la furgoneta aquesta. M'està tocant? Hola? Bueno. Se m'està buguejant això. Mira, reinicio el personatge. I em va molt lag. Molt? Però que molt, Hosti. Sisplau, Vale. Estic a casa, no ensenyo res de casa.
Scooby? Scooby-Doo? Scooby-Doo! No, no. Que no, que no. Mare meva. What? No, aquest no volia jo. Ara. Vale, ara. Surto i volo amb ell perquè mai he tingut una mascota que pugui volar. Scooby, vine aquí. Right. Gràcies, Scooby. Oh, que guapo, que guapo, que guapo. Fly. No. No. Que guapo. Wow. Bueno, tios, si voleu un altre vídeo de Roblox, rebenteu el botó de like per veure la meva casa i fer nous vídeos amb el meu germà. Vie, vie.